hi ha coses que a mi, el tio Vicent, me dona molta por, que dona molta por, que fan por. Jo soc el tio Vicent, i perquè el tio Vicent, molt fàcil, Vicent, que és el meu nom, i tio, perquè a mi m'agrada basar-me en lo tradicional, és l'herència dels meus avantpassats. Si està bé, m'agrada que se reconega i que continue i s'acostum. I si està mal, cal corregir-la. Hi ha un costum que és del moment en què estic filmant, i és de portar mascareta. És una obligació que ens han fet per la pandèmia del Covid-19. Diuen que la cultura és segura, el teatre és segur. I sí, però no és la cosa així. La cosa que cal veure-la bé i explicar-la bé és que tot és segur si prenem les mesures corresponents. Si quan actuem amb mascareta hi ha la distància suficient i més el lloc està airejat, doncs estem prenent mesures, no tenim per què ser infectats pel coronavirus. Però, com ara, això és una filmació. Si fos una actuació, veuríem què és el que teníem que fer. Una actuació presencial. Però com ara és una filmació, la distància entre jo i vosaltres és la filmació, doncs en lleve la mascareta. Ja estic en tot el meu aspecte de tio Vicent. La por, sí. És que la por, per mi, és el primer que tenim en la vida. Em dóna molta por allò que passa quan encara estem en la panxa de la nostra mare, que de seguida pregunten, què serà, xiquet o xiqueta? Què serà, xiquet o xiqueta? Naixes i de seguida diuen, és xiquet, és xiqueta, és xiquet, és xiqueta! Te porten el carret, què és, xiquet o xiqueta? Ja comences a créixer de que hi ha una dicotomia, o eres xiquet o eres xiqueta. Què és? Que no se poden ser altres coses. Què és? Que a més, entre xiquet o xiqueta té que haver un enfrontament. Ja marquen les diferències. Bé, seràs xiquet, seràs xiqueta o seràs el que seràs, però per què tenim que viure ja marcats d'aquesta manera? I el repertori d'aquesta sessió trata d'aquestes coses que ens passen entre uns i altres, entre xiquets, xiquetes i altres coses, o entre els mateixos xiquets o entre les mateixes xiquetes. Sí, a mi tot això em dóna molta por perquè, a més, quan jo era menudet, quan era un xiquet, a més de passar-me aquestes coses que encara ara passen, doncs m'educaren d'una manera molt estranya. En aquell temps hi havia molt de masclisme, és tradicional el masclisme, ho he de dir jo, que m'agrada el tradicional, però precisament aquesta tradició del masclisme, perquè els homes tenim més poder que les dones o altres coses, això és una cosa que tenim que arreglar, tenim que solucionar, tenim que veure com ho fem. Sí, perquè us contaré una història que em van contar. Era un poble menudet, un pobliu, una aldeeta. Sí, no n'hi hauria més de 100 famílies allí, i quasi tots se coneixien, tan poquets. Un dia de bon matí, sagristà és el que obri l'església. El primer que va a obrir l'església i la prepara per quan va al seu retorn. El sagristà s'alçava un bol de matí, s'alça quan estava desdejunant i es posa l'armilla, una cosa com aquesta, la dona mira l'armilla i diu, oi, se t'està caient el monyo, t'ha caigut un pèl. I diu, com? A mi no me cau el monyo. Que sí, que t'he vist com t'ha caigut el monyo, t'ha caigut un pèl. Que a mi no me cau el monyo. Que sí, que te l'acabé de matar, diu, que t'ha caigut el monyo, que t'està ja buidant. Però que a mi no me cau el monyo, que sí que te cau el monyo, que no me cau el monyo, que sí que no, que sí, que no, pam! Ni és pla. Mare de Déu, què havia fet el sagristà? La sagristana, aquella l'agafa de les mans i se l'endú a casa la botiguera que vivia al costat. I li diu a la botiguera el que havia fet el sagristà. I què passa? Que el botiguer, quan s'assabenta de lo que havia fet el sagristà a la sagristana, va a la botiguera i bam! Nyespla! Oi, com? Que havies pegat una nyespla? La botiguera agafa el botiguer i se'n va a casa del practicant. La practicanta s'assabenta. El practicant, quan s'assabenta, bam!
Nyespla, a la practicanta agafa el practicant i se'n va a casa del metge. La metgessa, que s'assabenta, el metge que s'assabenta també, Nyespla, bofetada a la metgessa que se'n va a casa del carreter. La carretera que s'assabenta, el carreter que quan s'assabenta, Nyespla a la carretera i d'allí se'n va allí van anar a enganxar-se, les parelles enganxant-se, Nyespla, d'ells a elles. Més mal que era un poble menudet i pronto se van acabar les parelles i quan s'acaben les parelles tot torna més o menys a una normalitat. I van passar els dies, les setmanes, els mesos, i justet, el dia que feia un any que havia succeït el que us he contat, el sacristà va anar a obrir l'església i va anar el sacristà a anar i diu, te'n recordes, fa un any, quin embollit armàrem per culpa d'un pèl que t'havia caigut a tu perquè se te acaba el moño. Que a mi no se me acaba el moño. Que no, que sí, que jo que sí, que no. Mireu, quan no parem aquestes coses, s'assabentarà el Corte Inglés, Carrefour i Mercadona, o alguns més, i decidiran que tal dia serà el dia de la nyespla o la bufetada. I segur que mos trauran els diners. I conte contat, conte acabat. Dos històries com la de la nyespla i la bofetada eren que a mi me contaven de menut, a vegades, sí, i me contaven homenatges, clar, i se rien. Fins i tot me van ensenyar una cançó que marca molt claríssimament com era la gent. Això, aquesta tradició masclista que n'hi ha que canviar. Jo no és que sigui un cantant, no ho soc, però soc un atrevit i vaig a cantar-vos en esta copla. És en castellà. Sí, no és en castellà perquè jo al ser valencià i que parlo valencià, el ser castellà és perquè com és una cançó rara, no vull dir res en això, és que me n'ensenyaré en castellà i ja està, no té més que lectura que això. I diu la copla, el domingo la vi en misa, el lunes me enamoré, el martes hablé con ella, el miércoles ya me casé. El jueves reí con ella, el viernes ya le pegué, el sábado se murió y el domingo la enterré. Que semanita más dulce, para dos enamorados, en una semana he sido soltero, casado y viudo. Ala, que la cançoneta se les du. Pues a mi me l'ensenyaren i no havia arribat als 10 anys, Jo la sé des d'abans de tindre 10 anys. Fixeu-se com vos educaven ja en aquells temps. Mare, antics. Mare, per a desimar un poquet la cosa, i va dir, sí, anem a cantar una altra cançó. Mireu, si jo em lleve aquesta gorreta i em pose aquesta. El cueta i tonto. Quina felicitat que em dona. I me pose aquestes ulleres. Així, veu? Pareix un cantant de moda. Mireu, jo canto i balle, sentat com vosaltres, i vosaltres canteu i balleu a l'altre costat de la càmera. Vinga, si me seguiu, se ho passareu bé. Mireu, per cantar i ballar no som, hi ha que pujar. El dit posa cap a dalt. Sí, no. El dit corrull, menuell, cap a dalt. El dit colze, així, pel despit, els colzes cap a dalt, separa una picoteta. Jo canto i balle i vosaltres ho repetiu. Diu, Sant jutges, d'un jutjat, veig en fetge, d'un penjat, i el penjat, era un bon metge, que per heretge, havien penjat, dubi, dudua. En la nostra literatura hi ha també històries tradicionals que ens poden ensenyar molt en aquest tema de la por al masclisme. Sí, i aquesta història que us vaig a narrar està basada en una rondalla del Rimalora.
jo vaig tindre la sort de conèixer l'Henri Valor i vaig narrar davant d'ell i jo li diria, mira, Henri, jo l'agafe les teves rondalles i les arregle a la meva gust, a la meva manera de pensar i tal, el que jo vull expressar al públic i les faig espectacle. Tu eres un escritor meravellós que el que defenses és l'escriptura i defenses la llengua, va inventar paraules, bueno, inventar-lo del llatí, ell va fer paraules en valencià i jo el que tinc que fer és espectacle i em va dir, mentre parles en valencià tu fas el que vulguis i fes-ho que m'estic divertint a mundo. Doncs bé, m'ho vaig a contar aquesta història que és molt curiosa. Passar el temps molt antics, en el poble de Viana. Allí n'hi havia una xica guapa, preciosa, però una cosa bonica de veritat, que li diuen Marieta. Però en aquesta vida no tot és bonic i està bé. Aquesta xica tan meravellosa, que damunt tenia una personalitat excel·lent, tenia un problema molt greu. I és que de molt menudeta, els seus pares tingueren un accident i morigueren. Era òrfena. Però vet aquí que tenia a la seva àvia, a la seva iaia, a la seva abuela, l'abuela Casilda. Ai, Casilda. Una dona valenciana d'ixes de veritat. A ella que li dugueren problemes. Sí, ella havia enviudat i estava acostumada des de molt pronte a solventar-se-les. I no s'ho va pensar ni una, ni dos, ni tres vegades. Va agafar, se va arromangar les mànigues i amb les mànigues, les dues ben arromangades, ella els digué: què passa? Que a la meva neta li va fer falta cap cosa? Així estic jo, perquè no li falte de res. I allà que se la va criar a la seva Marieta, bueno, com si fora més que una princesa. El cas és que aquella xiqueta volia aigua, volia algo de roba, sí, ja tenia roba, tenia fam, volia xuar, volia el que volia, estava allò de més ben cuidada. Però clar, la xiqueta passaren els dies, passaren els anys, i se va fer una joveneta guapíssima, amb una manera de ser excel·lent, però ella tenia les seves necessitats i les seves preocupacions, i la joveneta va un dia i agafa el poal, i amb el poal se'n va allí on estava la seva iaia, que ella no s'ho pensava dos vegades en encarar-se amb la iaia, perquè si la iaia no estava d'acord, les coses no es podien fer. Anem a veure si me lleva el bocaor, que no és cosa de tots els dies. Molt bé. Aleshores, Marieta, davant la seva iaia Casilda, que li diu a ella: mire, iaia, és que totes les meves amigues se junten tots els dies a la plaça central del poble, allí on està la font de Viat, i agarren, amb l'excusa d'anar a per aigua, allí platiquen, parlen, diuen coses, i a mi m'agradaria anar. I per què tens que anar amb poal d'aigua? Ai, perquè l'excusa és anar a per aigua, i aleshores si no vaig amb poal, no vaig con elles. No sé, mira, ves, endut el poal, però no fa falta que l'ompligues, un titet o dos, que l'abuela, i l'abuela ja té durat les coses. Ella, que se'n va, Marieta, allí a la font, que posa el poal en la font, i quan estàvem allí omplint-se, allí xerrant i comentant coses amb les companyes, amb les amigues del poble. I d'això, que per el cantó de la plaça de Vial tortollava un cavall, que entra i dalt del cavall muntat un jove guapo, ben vestit i ben plantat,
que era el Cavaller de Montal. I el Cavaller de Montal, que veu a les xicones allí en la font, diu, xicones, que no em donareu avui? I totes les xicones amb el poal, del meu! Totes, més Marieta, que era just la que tenia el poal en l'aixeta, omplint-se. I tot aquell la mira, la veu, li agrada i li diu, i escolta tu, xicona, que no em donaràs de beure? I Marieta, que se posa vermellosa, però aguantant, perquè per això era com era, li diu, tu vols beure? Diu, clar, no ho acaba de dir. Diu, doncs molt bé, baixa del cavall, vine a la font, agafa, si tens el meu poal, l'agafes i veus. Allò li va agradar moltíssim al Cavaller de Montal, de nom Albert. L'Albert, que a més, a aquella xica li agrada més que poc. Mare de Déu, total, que des d'aquell dia el cavall tots els dies, com va dir, trontollava per la plaça i allà que arribava el Cavaller de Montal i ara ja baixava i directament anava a Marieta i directament li demanava el poal, el posava a l'aixeta i bevia. I així un dia i passava un altre, i passava un dia i passava un altre, fins que es va enterar la iaia Casilda. La iaia Casilda s'assabenta i li diu a la neta, diu, Marieta, què passa? I se xic, diu, ai, mira, doncs, mira, abuela, que m'agrada. La veritat és que m'he enamorat que t'has enamorat d'aquest xic? Oh, està bé la cosa. Diu, doncs, vols que te diga? Com pots veure ell què és el que pretén? Diu, com, abuela? Diu, no vagis a la plaça. Tots els dies sense anar a la plaça. Que si ell no et veu i t'aprecia, el buscarà. I així va estar. Després d'uns dies que Marieta no anava a la plaça, allà que a la porta de ca la iaia Casilda que s'escolta toc, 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 la iaia que obri i allí Albert, el Cavaller de Montal. I darrere un propi, un patxi. I aleshores la iaia Casilda diu, què vol dir? Mire, soc Albert, el Cavaller de Montal, i és que jo conec a la seva neta, Marieta, i el cas és que m'he enamorat d'ella. Fa uns dies que no la veig i m'agradaria, la veritat, que el que m'agradaria seria casar-me amb ella. La iaia se gira, mira a Marieta, que estava amagada darrere d'un pilar, i ella li diu que sí, i diu, bé, d'acord, doncs bé, d'acord, li doné la moma, se poden casar. I aleshores, en aquest moment, com he dit abans al principi de la rondalla, les coses no sempre estan bé. Sempre n'hi ha un bé i un mal i sempre passa algun desastre. Sí, perquè el Cavaller de Montal, Albert, se gira al propi, al patxe, i li diu, dona. I li dona a la iaia Casilda un tall de tela i unes blondes i li diu, així té, per a que me faig ella la camisa i el mantell del convit. I és que enviar en aquell temps el costum tradicional que n'hi havia. Mare de Déu, ja dic que hi ha costums tradicionals per a totes les coses i de tot tipus. Era que la núvia feia la camisa del nuvi i el mantell amb blonda del convit. I allò que li dona la tela a la iaia Casilda. I agarra i se'n va, i la iaia Casilda, amb aquella tela i aquelles blondes allí en la mà, es posa a plorar. I diu, jo, què he fet? Mare meva, quin desastre! I se gira cara a la seva neta i diu, neteta meva, la iaia no volia que tu sofrires i la iaia t'ha fet totes les coses que li feien falta per a poder anar vivint i jo no t'he ensenyat res. T'he cuidat i no t'he ensenyat, perquè no volia que se t'estropearen aquestes manetes, i se t'estropearen els ulls, i se t'estropearen el cos, i que estigueres tan guapa com eres. I la iaia no t'ha ensenyat res. I ara, això, n'hi ha que fer una camisa i un mantell, i la iaia ja està molt major, i jo no puc fer-te-ho, i tu no saps fer-ho. Mare de Déu, com ho farem? Com solucionarem aquest desastre? Mare de Déu! La pobra Marieta també se posa a plorar perquè era evident
Ella no sabia fer una camisa, ella no sabia fer un mantell. I què passa? Que la iaia, tota trista, allí, amb el que portava a la mà, se'n va a la seva habitació. I a la seva habitació, amb la paret, hi havia un cartell de les animetes del purgatori. Què passa? Que la iaia Casilda, totes les seues amigues hi havien faltat. Totes eren animetes del purgatori o velles tothom fora. I ella, desesperada, s'encara al cartell. Amigues, amigues, allà on estigueu, socor, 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 que la meva iaia, la meva neta va fer el ridícul, que la seva iaia no l'ha ensenyat a fer les coses, socor, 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 ajudeu-me, amigues. I en aquest moment s'escolta una veu que diu: no et preocupes, Casilda, deixa ahir el que portes, que 2 dies abans del dia del casament estarà la camisa i estarà el mantell. Casilda deixa la terra i, per si de cas, se n'eix. Quan torna, la tela i la blunda i tot no estava. Ella se queda a l'expectativa. No li diu res a la neta, que no feia més que sofrir i plorar. Sols li va dir a la neta: Marieta, no te preocupes, que les meves amigues mos ajudaran. Tu tranquil·la. Marieta no sabia què pensar, però anaven passant els dies i justet 2 dies abans del dia de casar-se, toc, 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 truquen a la porta. Casilda obri i allí, al sol, una camisa no bonica, sinó més rebonica i primorosa. I un mantell de blondes, preciós. Li havien ajudat les amigues. Ho agafa i què fa? Li remet la camisa al nuvi i el mantell allí, a les taules que ja estaven mig preparades de sa casa perquè el convit era en sa casa. I ve el dia del convit i se casen i si et vulguis i tal, i a la convidar. I quan estan en la convidar, toc, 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 truquen a la porta. Casilda que obri i hi havia 3 dones endolades. 3 dones endolades, però què 3 dones més estranyes? Sí, perquè l'una tenia una xepa alta, que la doblava quasi al sol i la xepa quasi arribava al sostre. L'altra tenia els ulls afonats i rebentant de roig. I la tercera tenia el braç dret llarg, que la doblava i que a més tocava terra. I l'altre molt més curt. I diuen: som les amigues teues, Casilda, deixa'm-nos entrar al convit. I clar, Casilda no té més remei que deixar-les entrar i les diu a tots els convidats: les meues amigues que venen al convit. I allà entren i s'esposenten. I estan allí menjant, i allí beent, i allí la mar de gust. I què passa? Els convidats, que quan ja han menjat el bescuit, i quan ja estan en els cafès i en les copes, la parla se distendeix i de prop Albert li diu a la xeperuda: i escolta, senyora, disculpe la indiscreció, però vostè com té aquesta xepa tan alta i tan llarga que quasi vostè toca en el nas el sol? Diu: ai, fill meu, això és de tallar teles per fer camises i per fer mantells. Oh, Marieta, jo no vull que tu talles res, ni facis camises ni facis més mantells. No vull que se te feta la xepa com aquesta dona. Diu: Marieta, que bé, així no sabrà que jo no sé fer res. I a l'altra li diu, la mateixa Marieta li diu a la segona: i escolta, i vostè per què té els ulls tan afonats i tan rebentats en res? Diu: ai, filla, t'han de cosir. Diu Albert a Marieta:
que tu no cosgueràs, que no vull que se te facin els ulls així, que no cosgues. I Marieta diu, que bé, si no, no s'assabentarà, que no sé fer-ho. I li diu la mateixa Casilda a la tercera, i tu per què tens el braç tallat, que quasi te toca a terra i a l'altre cul? Diu, ai, per filar, per fer camises i per fer mantells, en aquesta sostenia la roda i en aquesta el fus, i el fus que cada vegada va més lluny, al final se m'ha fet el braç així. I li diu a Marieta, tu que no facis, que no files ni tingues que fer els braços així, que no vull que pergues la teua bellesa. I Marieta diu, no, així no s'assabentarà que jo no sé fer aquestes coses, però i el de més. I se gira i li diu, i escolta Albert, i de les altres coses de la casa, què fem? Diu, saps què et dic, Marieta? Com jo no vull que pergues la teva bellesa i si no vull que sofrisques i t'estime tant que buscarem la manera de poder pagar qui mos ho faci. I si no guanyem els diners, i no queda més remei que fer-ho, jo ho faré, tu ho faràs amb mi i mos ho compartirem tot, com tot ho tenim que compartir en la vida per igual, perquè per això som parella. I així va ser. Tot ho compartirem i tot ho farem com una parella. I ningú dels dos va tindre que quedar en ridícul. Història contada, història acabada. Bona rondalla, que està ja més que finiquitada. Hi ha una altra cançó que podem fer. Mireu, ara me canvie la gorreta per aquesta altra. Que moderna. I me posa aquestes ulleres. Mare, quines ulleres. Aixina, soc un cantant supermodern. Que anem a cantar un rock. Anem a cantar un rock, jo m'assente i faig, i vosaltres repetiu, com a des. I aixina, veureu com ho passem bé. Comencem en el dit aixina. Vinga, tots el dit aixina. Vinga, i diem, una gallina, chica, tica, mica, cama curta i ballarica, va tindre 6 fills, xics, tics, mics, cama curt i ballaric, si la gallina no haguera estat xica, tica, mica, cama curta i ballarica, els seus 6 fills no hagueren estat xics, tics, mics, cama curt i ballaric, molt bé. En la carretera entre Borriana i Nules, voreta la carretera, n'hi ha una casa de menjars, una casa de menjar i també posada, sí, allí, que és on vivia Matías. Matías estava molt a gust en aquella casa de menjars, sí, perquè així podia veure molta gent i tal, li agradava molt estar per allí vestida de delantal. Però el delantal que li havia fet la seva abuela era un delantal blanc, totalment blanc, que sostenia del coll i després baixava, era així, tenia el cinturó de veta i era un delantal blanc, recte, que no era ni d'home ni de dona, era un delantal simplement. No li agradava atendre a la clientela, no, perquè de pronto li diuen xiqueta, a veure si em dus. I ell no era una xiqueta, ell era Matías. I a més, ell ja era major, ja tenia 13 anys i no tenia que tratar-la com si fos una infanta, una xiqueta. No era tan menudeta i tal. A l'Isti, sí li agradava a l'Isti.
sobretot perquè li agradava estudiar i aprendre, i els professors i professores de l'ISTI eren quasi tots prou joves, i eren molt majos, molt agradables, i estava a gust. Sobretot el que més li agradava de l'ISTI era que tenia una amiga, la Loleta. Loleta era en la seva classe una xiqueta rosa, d'ulls blaus, la més bonica de tot l'institut. A més, molt bona xica i que se duia molt bé i tal. El que no li agradava de l'ISTI era, doncs, sobretot l'hora d'eixir, en la que feien el bèstia, o en el pati, que tot eren bestialitzats, i tot eren el xicòcio que estaven fent l'animal, i tal, i tindre que anar al vàter, sí. Tindre que anar al vàter era una cosa que l'angoixava, perquè aquí entrava el de xics o el de xiques. Finalment, quan veia que en el de xics, que hi havia dos vàters de tapa en porta, doncs hi havia un seguidor, anava ahí i es tancava i s'hi anava perquè tenia que fer necessitats i tal. De fet, que ens atarà ganes d'anar al vàter. I està a l'institut i no pot més. Demana permís i se'n va i no hi ha ningú en el pati, no hi ha ningú en el vàter. Quin entra? El de xics o el de xiques? Està sol. Va entrar el de xiques. I quan està entrant diu: Matías, on vas? Però per sort era Loleta. Loleta diu: Loleta, mira, és que tinc ganes de fer un pipí i m'ha venit d'entrar en el de xiques. Diu: ai, bé, però jo també tinc ganes de fer pipí. Mira, anem a entrar els dos. I se n'entren cada un, evidentment, s'entra en un dels habitacles, se tanca la porta i ja, ahí el desastre. Ja dic que en la vida sempre n'hi ha entre les dues coses. Hi ha el desastre perquè sona la sirena i ixen tots els de l'institut al pati, i el pati se plena de gom a gom, però el vàter de xiques se plena de gom a gom. I aleshores aquell se queda allí dins i diu: pues ja se n'aniran, i fins que no se'n vagin jo no entraré així. Toca veure a la porta i ell callat allí sense d'això. I d'això que escolta la veu de Loleta que diu: Matías, vinga baix ja del vàter, que tinc ganes d'almorzar i m'aspillis a almorzar amb tu. Diu: ja m'ha descobert. I aleshores s'escolta de nou la veu de Loleta que diu: sí, és Matías, que li ha venit pixar així, i ha entrat a ser pixar. Que no pot elegir on pot pixar, que té que estar tot marcat. No, està bé, ell ha anat on ha cregut convenient. Què teniu que dir? I aleshores Matías al sentir això, obre la porta, ix, i veu les xiquetes dissimulant, que si netitzaven la mà, que si xerrant, mirant-la de reull, que si tal, que si tal, i aleshores veu a Loreta encara tot enfadada. Vinga, Matías, ja que tinc fam, vinga, mone, a almorzar. Se netitza les mans i ixen a almorzar. El dia següent, la gran sorpresa. Quan Matías va al vàter, veu els dos vàters que no tenien la separació de xics i xiques. Posava neutre. Elegisc el que vaig, perquè elegisc el que soc. Com? I és que Loleta havia parlat amb els professors i professores i amb els companys i companyes i els havia convençut. I els havia convençut que per què es tenien que marcar el que volien ser i el que eren. Que d'alguna manera ells valien tindre la llibertat de poder elegir i tractar-se uns i altres la mar de bé. I allà li va sentar de meravella a Matías, tant que a partir d'ahir ell ja no va ocultar les seues ganes i les seues il·lusions. I al final es va convertir en el que ell volia. Li posà de nom Matilde i va convertir en una dona, que era el que ell volia ser. I conte contat, conte acabat. Una tercera cançó. Mireu, ara me lleve la gorra i me posa aquest sombreret bovenet. I me posa aquestes ulleres. Quan era jovenet, xiquet, n'hi havia un home que era el rei de la rumba catalana. Sí, un home de Barcelona, que era gitano, i li diem Peret. Este va ser molt famós i cantava rumba. I este que cantava rumba tenia darrere, en ell acompanyant-lo, uns homes molt ben vestits, molt d'això, en ulleres, i un sombreret, que eren els palmers. I aleshores la cançó que anem a cantar ara és una rumba catalana. Anem a fer-ho distint. Ni jo m'assente ni tal, no fa falta.
No, si vos heu fixat, les altres darreres dues cançons han cantat en un rap i un rock. El rap era un embarbussament dels setze jutges, embarbussament tradicional, i el rock era un altre embarbussament tradicional de la gallina xicatica mica, que era el rock. I ara a la rumba catalana farem un altre embarbussament, també tradicional, però més curtet i més fàcil. I us l'ensenya, cantem de lent a ràpid, junts, no fa falta que cante jo i repetiu vosaltres, sinó que cantem ja junts, pegant palmes, com els palmers, i quan estigui en ritme, ballem. Mireu, la lletra, l'embarbussament diu en quin tinter te la tinten tot. És un embarbussament amb T. Amb quin tinter te la tinten tot. A veure com ho dius. Amb quin tinter te la tinten tot. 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 Vinga, de lent a ràpid. Amb quin tinter te la tinten tot. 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 Ja va! I amb quin tinter te la tinten tot. I amb quin tinter te la tinten tot. Sí, pot tocar s'ha adonat a partir d'embarbussaments tradicionals, coses de la tradició. I en valencià he pogut cantar un rap, un rock i una rumba catalana. Si és que en valencià se pot cantar i se pot fer de tot. Vinga, utilitzeu el valencià, que si no l'utilitzem nosaltres sabeu què passarà? Que ningú l'utilitzarà i es perdrà. Per què se tenen que perdre les nostres coses? I ja, per acabar, una altra rondalla, també tradicional. Els contes tradicionals que passen en una terra que té aquesta tradició i se parla en l'idioma, en la manera de parlar d'aquesta terra i parla de costums d'aquesta terra, se anomenen rondalles. La rondalla és el conte tradicional, el conte d'una terra determinada i en l'idioma d'aquesta terra. Doncs aquest conte, aquesta rondalla, si algú la reconeix, mira, perquè jo també la vaig a contar a la meva manera. És la història d'un home d'uns 40 anys. 40 anys, solter. Sí, perquè era ric. I no és que em rica, no, sinó que ell era tan ric que tenia un fum de camps de secà. Què són els camps de secà? És que no fa falta que regues perquè el que allí es planta creix, sense regar. I un fum de camps de regadiu. Són els camps que el que se planta, els que el cultiva, el conreu d'allí, es té que regar perquè si no se'n mouen. Tenia més, en el carrer major del poble on vivia, una casa pairal. Què és una casa pairal? Molt fàcil, un palauet, com hi ha en moltes poblacions, un palauet senyorial, en les portes totes de mobila, que tenia una bona balconada, una bona porta d'entrada, tenia corral, tenia pallissa, tenia una casa, però un palauet, que era d'herència dels seus familiars, molt antic, una casa pairal, una casa familiar, palauet, antiga. I a més, en la Casa de Ahorros y Monte de Piedad de València, sí, perquè eren temps antics, i no es dia Bànquia, com es diu ara, no, es dia ja en aquell temps Casa de Ahorros y Monte de Piedad de València, i en una llibreta, perquè en aquell temps no n'hi havia compte corrent, hi havia les llibretes d'estalvis, tenia de diners una xifra, que la llibreta al final tinguera que fer-li del tamany d'un dinar 4, de tan gran xifra que tenia, era ric. Però aquell home tenia un gran defecte. I quin era el defecte d'aquell home? Que li agradava jugar-se els diners a la baralla. I ja sabeu què passa quan se juga uns diners a la baralla. Una que guanya, dues que perd. Una que guanya, dues que perd. I una que guanya, dues que perd. I de pronto se queda sense camps de regadiu. La casa pairal se va quedar hipotecada i l'anava a perdre, i la llibreta que havia sigut del tamany d'era 4 ara era un confeti i roig, que ho devia tot. Mare, de tant que havia sigut i ara tan pobre com era, estava allí fent-se un soparet una nit allí a casa. I què estava fent-se el soparet? Un bollit de creïlles. Sí, perquè més mal que Colom o dur les creïlles d'Amèrica, que se planten en qualsevol lloc,
I ell, les crilles les havia plantat allí, en el corral, en una maceta, i aleshores havia crescut i estava allí. Així estic, fent un bollidet, perquè no tinc diners per una altra cosa. Ai, si jo tinguera diners. Si jo tinguera diners, jugaria. I estic segur que recuperaria tot el perdut, però no tinc diners. Ai, si jo tinguera diners. Mireu, si estic convençut de recuperar-ho, que li donaria la meva ànima al dimoni a canvi d'una bossa plena de diners. Cert que havia dit, en aquells temps antics i tradicionals, els dimonis circulaven per l'aire i en aquell moment, per dalt de la casa Bairal, anava Campraler el fill, un dimoni muntanyenc que venia de la muntanya, perquè en la muntanya no tenien correu i ell no sabia bé la diferència entre el secà i el regadiu i volia saber-ho. I al passar per dalt de la casa i escoltar el que dia aquell llaurador, aleshores un tro, fum, un llamp i allí que apareix amb una bossa. I diu, i el llaurador, què passa? Que ja és el dimoni, què vols? Mira, pren aquesta bossa de diners i dona'n l'ànima, que m'havies dit. I li diu el llaurador, jo puc agafar la bossa de diners, però primer tindré que jugar, tindré que guanyar i tindré que recuperar-me. No te vas a donar l'ànima seguida. D'acord. Te dono la bossa de diners. Tu jugues, guanyes i recuperes. Mira, te dono 10 anys. I dins de 10 anys, vindré a per la teva ànima. I li diu el llaurador, mira, jo soc un bon llaurador. I no pot ser això en qualsevol moment de l'any. No pot ser en qualsevol moment de l'any. Li diu el dimoni, i en quin moment vols que siga? Diu, quan les garroferes no tinguin garrofes, que soc un bon collidor i tinc que collir les garrofes i ja tinc camp. D'acord. Així tens la bossa de diners. I dins de 10 anys, quan les garroferes no tinguin garrofes, m'enduré la teva ànima. I el llaurador agafa la bossa i diu, d'acord, el dimoni que se'n va. I el llaurador, amb la bossa a la mà, que se'n va a unes cases que hi havia en el mateix carrer Major, on trobaven tota la nit. I toca la porta. Toc, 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 toc. I de pront te diuen des dins, qui és? I ell diu, el llaurador. Diu, i què vols? Jugar? Si no tens diners. Heu escoltat la bossa de diners? I en aquest moment grinyolen la porta, grinyolen el forrellat, grinyolen les claus i obrim i el llaurador amb la bossa de diners que se n'entra. Una que guanyava, una altra que guanyava, i una altra que guanyava i ninguna que perdia. I una altra que guanyava, i una altra que guanyava, i una altra que guanyava i ninguna que perdia. Molt pront es va fer amb tots els diners de tots els que jugaven allí en aquella casa. Molt pront es va fer amb tots els diners de tots els que jugaven en el seu poble. Molt pront es va fer amb tots els diners de tots els que jugaven en la contornada. Molt pront de la comarca, molt pront de tot el País Valencià. Bueno, el cas és que ja ningú volia jugar en ell, però ell havia recuperat i havia guanyat i tenia els camps de secà, els camps de regadiu, la casa Bairal l'havia deshipotecat i el compte corrent de la Caixa, bueno, d'Estalvis i Montepeda de València ja no era una llibreta tamany d'Ina4, no, era una pancarta. I un dia que anava ell amb la seva bossa de diners, que sempre la portava al damunt per si de cas, anava la bossa de diners i de pront veu a una xica, que tot ho tenia cap a dalt, i en una cara preciosa. I se'n va ell, sacsant-se la bolsa, la de diners. I li diu, xicona, vols ser la meva nòvia? I la xica li mira la bossa, la de diners, i li diu que d'acord. I al cap de no res, a uns pocs dies, ell tocant-se la bolsa de diners, i ella mirant-li la bolsa de diners, es casen. I es casen i allà, que només arriben a la casa Bairal aquell que s'assenta i a ella li comença a donar coses de la cuina i coses de netejar i coses de cosir i li dius, tu a la cuina!
i a netejar. I ella l'insulta. Quin insult voleu que ho diga? Dice, cabró! I, Són l'amo de la bossa de diners. A la cuina, a fer el sopar i a netejar. I ella el torna a insultar. Quina. Tu! Cara dura! Imbècil! Idiota! I ell... Tinc la bossa de diners, a la cuina, a fer el sopar i a netejar. I aquella allà que se'n va, que remei, a la cuina, a fer el sopar i a netejar. En tot això, el que havia passat és que havien passat els 10 anys, i al passar els 10 anys, Campralenc, el dimoni muntanyenc, se'n va al terme del poble. Mira i veu que les garroferes tenien les garrofes ja totes madures. M'esperaré 15 dies, i dins de 15 dies, l'ànima del llaurador per a mi, i s'espera 15 dies, i els 15 dies després d'un tro, d'un llamp i d'olor a sofre, Campralenc apareix, el llaurador que tremola i li diu el dimoni, no tremoles, para el caramic, no tremoles, que la teva dona no pot veure. Vale, i què vols? Han passat els 10 anys, t'has recuperat, perquè has jugat, i fins i tot has casat, i ja han passat els 10 anys, dona l'ànima. Para el caramic. Què tinc que parar? Tenim que comprovar que les garroferes no n'hi ha garrofes. No, fa 15 dies estàvem a collir i ara s'hauran collit. Anem al terme, ho veurem. I diu, bueno, que me tinc que anar, tinc que dir-ho a la dona. Dóna-li una excusa i me n'anem. I se'n va i li diu a la dona, escolta, bonica, i ella l'insulta. Quin insult li diu? Veixe, capullo! I diu, deixa'm ja d'insultar-me. Mira, si m'eix bé el que vaig a fer, tot ho arreglarem i tot ho compartirem. Fes el que te dona la gana que eres l'amo de diners, so capullo! I ell diu, no, que ho arreglarem. I se'n va el llaurador amb el dimoni. I arriben al terme on estaven les garroferes. I li diu el dimoni al llaurador, mira com no n'hi ha garrofes! I el llaurador li diu, ni jaja, ni jeje, ni jiji, ni jojo, ni jojo. Mira que hi ha entre les vaques. I entre les vaques tenien unes puntetes verdes. Diu, sí, unes puntetes verdes, és què és? Diu, és que el garrofer té una propietat, que quan es cullen les garrofes madures, immediatament ells creixen i aquestes puntetes verdes que són noves garrofes. El garrofer mai deixa de tindre garrofes, i és que com eres muntanyenc no saps de la llaurança i per això t'has equivocat i t'he enganyat, i la meva ànima mai pot ser teua perquè el garrofer mai deixa de tindre garrofes. Cachis! Jugador, més que jugador, m'has enganyat i me'n vaig perquè no puc endur-me la teva ànima. No és res estrany. És que se'n va desfer perquè havia perdut i desapareix. I el llaurador, tot content, se'n torna a casa i se'n ve la dona. Escolta, carillet, i la dona li diu, calla, so cabró, idiota! Diu, mira, d'ara en avant no me tens per què insultar perquè compartirem les faenes de la casa. Totes? Totes. I les propietats? També. I els diners? També. Inclòs la bossa de diners? Inclòs la bossa de diners. I gràcies el llaurador a la seva picardia va saber recuperar-se i ella, gràcies a saber esperar i aprofitar el moment, va aconseguir que ell la respetara i compartira, que és el que sempre cal fer, perquè tots tenim que ser igual, no tenim per què ser distints, i tenim que deixar que qualsevol tinga les seues possibilitats de poder viure el més feliç en la vida, perquè la vida és molt curteta, si damunt ens l'estropem, que són tontos idiotes, i compte contat, compte acabat. I ja, per acabar, adeu, i pront tornaré perquè ho hem passat molt bé i no us oblidaré.
Demanar informació no compromet res. I ho podeu fer a les adreces electròniques i o telèfons i o a l'adreça postal de la imatge. De Castelló a Masora,